mi el que em funciona molt és escriure diàlegs, llavors començo una mica la casa per la teulada i començo a escriure diàlegs sense saber exactament cap on va la història encara. Primera, que és una de les coses en les quals jo més treballo, és pel fet del que m'agrada dirigir, pel fet de poder treballar amb actors. I després perquè penso que realment en una pel·lícula de ficció, en una història en la qual hi ha diàleg i tu vols explicar una història a través del diàleg, el càsting és un 80% de la pel·lícula. És a dir, si tu fas un mal càsting, t'estàs tirant pedres contra la teva pròpia taulada. Podrías intentar por una vez en tu vida hablar en serio. A ver, inténtalo. ¿Un test? ¿Me vas a hacer un test? Me encantan los tests. No puedes. Pero me tienes que dar varias opciones, ¿eh? ¿No puedes hablar en serio ni un momento? ¿Tú crees que es grave o...? Veig actors que m'interessen, que penso que d'alguna manera o altra s'apropen al personatge. Ells diuen que no, però jo sempre penso que han de tenir alguna cosa propera al personatge per poder assimilar-lo i per poder d'alguna manera entendre'l, no? I aleshores el que fem és fer una prova de lectura, ens ajuntem, prenem un cafè i llegim un tros del guió per veure si realment agafen el to que jo penso que han de tenir i poden intentar no donar-li importància al text, que és una de les coses que a mi també més m'interessa, que no hi hagi un text pel mig, sinó que el text sigui una eina simplement per arribar a un lloc, no?